Agatha Christie, una de les més famoses novel·listes britàniques, va dir: «Si et cases amb un arqueòleg, quan més vell te'n facis, més t'estimaràs». Nosaltres estudiem i estimem l'ADN dels vegetals. L'ADN és una de les molècules més antigues i més complexes associades a la vida. Mitjançant l'ADN estudiem la diversitat dels vegetals, especialment de la regió mediterrània i de les seves illes. Amb l'ADN podem estudiar la diversificació i origen de les seves flores, el començament dels seus processos d'especiació, així com estudiar els riscos associats a aquelles plantes que es troben en greu perill d'extinció. Però també l'ADN ens permet conèixer quina va ser la dieta vegetal dels herbívors ja extingits ara uns 4.000 anys gràcies a l'estudi dels seus excrements fossilitzats. I també estem prop de tu. Podem conèixer les alteracions alimentàries dels vegetals que formen part de la teva dieta i també ajudem a la policia científica en esbrinar diferents aspectes dels casos criminals a través de la botànica forense. Som en Josep Rosselló, responsable de la Unitat de Recerca de Biodiversitat Vegetal i Evolució, junt amb els companys Marcela Rosato i Alexis Maravilla. Treballant amb el Real Jardín Botánico de Madrid, formant una unitat associada amb el Centre Superior d'Investigacions Científiques. Fan recerca, fan ciència i fan país.